Hola a totes i a tots. Avui comencem a Sollana Televisió el cicle a les entrevistes a tots els candidats a l'alcaldia en aquestes eleccions municipals per a Sollana en este 2015. Començarem en ordre invers a les votacions de les anteriors eleccions. Ho farem des d'avui dilluns fins al divendres. Ho farem d'una forma objectiva, d'una forma desinteressada i només per a que vostès puguen estar interessats de tot allò que volen contar-nos els nostres polítics. Dit això, comencem. Hola de nou, tenim amb nosaltres en esta primera entrevista per a les eleccions 2015 al municipi de Sollana el candidat per Espanya 2000 Sollana, el senyor Juan Vicente Estarelles. Què tal? Bé, són les primeres eleccions que vostès es presenten a Sollana. Com definiria vostè Espanya 2000 a nivell de Sollana? Bueno, pues a nivell de Sollana, Espanya 2000 naix per una necessitat social. Som gent humilde, treballadora, o sigui, gent de carrer, gent que no li importa així fer una manifestació en València a favor de la justícia social o de fer una concentració en Diputació o enfront de la sede del Partit Popular quan hi hagueren casos de corrupció. O sigui, veiem que és un partit que està contínuament en el carrer i això és una cosa de valorar a fecha d'avui, que la gent se fa molt còmoda, li agrada molt quedar-se en casa en el sofà i veure la tele, criticar i dir mira, tal, però no se dona aquest pas d'així del carrer, que és un dret democràtic, així del carrer, a manifestar-te dins de la legalitat sempre, i entonces Espanya 2000 és un partit així, format per gent normal i corrent, que no, me referio que no passa per allí coses rares, però que té la determinació és de pegar el pas avant i així al carrer i manifestar-te i denunciar i activisme total. Estem parlant de pegar passos endavant. Quin és el pas que vostè pega per a decidir ficar-se en política? Bueno, jo crec que política, el que som així en pobles xicotets i més com en Sollana, que ens coneguem tots, jo no me considero polític, ni me consideraré mai polític, sinó me considero un ciutadà caprichat en la situació actual, que ha sigut, o sigui, jo he estat d'activista en el GAP des de l'any 78, després vaig estar molt involucrat en Unió Valenciana, fins inclús a la campanya anterior vaig participar en el PP, però no acabes de veure són partits que ja no és com Unió Valenciana, però per exemple el PP, jo no tinc res en quant al PP i menys en Sollana, però que no acaba de definir-se una línia, o sigui, vol quedar bé en tots i al final queda mal. Entonces veguérem l'opció d'Espanya 2000, un partit que ja començarem a anar a veure exposicions, ja començar a veure xarles de gent de la cultura que venia allí a València al xalet i m'ho feia. I entonces a mi el que més me llama l'atenció va ser al principi, o sigui, continuen utilitzant la denominació de Regne de València. Això a mi me toca el cor, me toca la fibra. Jo soc sempre molt valencianista, he defengut sempre el Regne, he defengut sempre la llengua valenciana, normes del Puig. I vaig veure que ahir no hi havia tapujos de dir-ho públicament, de dir, no, sí, defenem les normes del Puig, sí, defenem lo de Regne de València. I sempre emocionats quan se canta, però frenar noves glòries a Espanya, que és el país on vivim. O sigui, vivim en un país preciós, meravellós, que és Espanya, i des d'Espanya tenim la sort de que ens ha tocat la millor terreta que ens podria haver tocar dins d'aquest país, que és el Regne de València. I llavors veus que no n'hi ha complejo de dir les coses, o sigui, no n'hi ha ningú complejo de dir no dic això perquè políticament no és correcte i a lo millor fulanito o a lo millor... No, o sigui, som com som, les idees clares i anem per aquesta línia. Per això, te dic jo, si haguérem buscat a Sollana un partit d'això, jo què sé, haurem estat en un altre partit com potser Ciutadans, ara me referís, te tracte el tema perquè són els partits més d'això, Ciutadans o Podemos, o podríem haver estat en UPyD o això, però també un partit que porta molts anys en política i potser nosaltres no arribem a conèixer, però estan llaurant un camí perquè van per on creuen que s'ha de canar. I això és el que ens agrada, els valors i que no hi ha complejos de dir les coses com són, per quedar ben o anat. No, si és aixina, és aixina. Entonces jo crec que també és aixina i compartís que un 80 o un 90%, el 100% no pots compartir mai d'un partit polític, de la ideologia, però compartim molt i ja començarem seguint poquets i a fecha d'avui Espanya 2000 en Sollana té 76 afiliats, o sigui que la gent correspon. Hem estat parlant de diferents partits polítics.
Què és el que destacaries de la formació de l'equip que t'acompanya en aquestes eleccions, en esta campanya electoral en Espanya 2000? Pues mira, han fet una llista, hem intentat fer una llista dins de recursos que tenim, una llista senzilla, plana, de gent que és coneguda per tot el poble, que potser li toques a les 5 del matí i no té ningú complejo en anar a fer-te un favor, o toques per telèfon i dius, vinga, tenim una taula d'aliments i m'ha fallat fulano, mira, pues mira, vinc de festa, però dona'm mitja hora i estic ahí, o sigui, que és gent que n'hi ha un bon funcionament, o sigui, s'ha fet un mecanisme i ha engranat bé i tots els pinyonatges estan rodant bé i se veu que n'hi ha bon d'això, mai ha dit ningú al principi, o sigui, per dir-te, jo en un principi no anava a ser candidat, perquè no volia jo ser candidat, però el resto de gent l'ha estat animant, que sí, que tal, i no n'hi ha hagut diferències de, pues tu primer i jo vaig quart, o sigui, no n'hi ha hagut, no, perquè ahir nosaltres fins al programa electoral hem passat per les bases del partit, del poble, o sigui, tot el que fem, les actuacions i tot, tant de presentar papers a l'Ajuntament, com propostes així allò un poc més sèries o decisions sèries del partit, sempre s'ha cridat a la militància i ha tingut la mateixa opinió un militant que jo que ha sigut el president del partit o el vicepresident o qui siga, no? O sigui, tots tenen la mateixa veu i la gent estava disposta a estar en una llista, que han tingut la sort de que la gent ha votat i ha estat favorable en estar en la llista, no n'hi ha ningú que hagi tirat un pas arrere, és que Espanya 2000, no, al contrari, o sigui, no han tingut dificultat. Estem parlant de la formació política sí a Sollana i per això penso que la pregunta s'obliga. Què pensa que pot aportar Espanya 2000 a Sollana? Pues Espanya 2000 pot aportar moltes coses, perquè és el que t'has comentat antes. Nosaltres tenim la línia marcada, no? La línia de feina la tenim marcada. Entonces nosaltres treballem molt en el que és la justícia social i per desgràcia la situació actual n'hi ha molta gent que socialment està passant mal i entonces nosaltres i aquest tema el tenim molt clar, no se pot consentir una injustícia i entonces, o per exemple, nosaltres hem denunciat 40.000 coses de lo que és el carrer per on van els xiquets a l'escola, el que és l'avinguda, que era un desnivell impressionant, o sigui, hem estat preocupant-se per el benestar del poble, en tot moment per el benestar del poble. I tenim moltes idees, moltes propostes i ja t'he dit, tot basat des de lo que és la justícia social. Anem a veure, dins de cada partit polític hi ha molta diferència d'ideologismes, no? Però bueno, nosaltres la majoria de gent, ja no a nivell local, sinó a nivell nacional, venen molta gent del nacionalsindicalisme i entonces la prioritat és el benestar dels més desfavorits, com poden ser els xiquets, com poden ser els nostres majors o com poden ser els nostres amics o veïns o familiars que estan passant situacions penoses i se veuen desemparats perquè l'actual política social està arreglada d'una manera que potser el que està pagant tota la vida impostos ara no té dret a anar ni a per una bossa d'aliments. Entonces algú té que pegar un pas endavant, que és el que t'he dit antes, i dir, tranquil, que així estem nosaltres, el que necessites, així estem. I compromís total en la societat. Com valora vostè la gestió de l'equip de govern actual del Partit Popular a Sollana en esta legislatura que ja està acabant? Bueno, jo sé que el Vicent tot bé no ho pot fer, ni Vicent, ni Juanvi, ni ningú, a veure si me comprens. El primer que n'hi ha que valorar és que jo no vull clavar-me en el que és en ningú partit, perquè al fin i al cap cada un fa el que creu més oportú. Però jo t'he deixat caure la pregunta en l'aire, si n'hagueren hagut obres faraòniques, si n'hagueren hagut molts diners per manejar, hagueren deixat governar el PP en minoria. O hagueren deixat la legislatura anterior governar el PSOE en minoria. No ho sé, és molt complicat, arreglar-ho per tots és molt complicat. Vicent ha fet coses bones, ha fet coses males, igual com qualsevol ser humà, i si no haguera sigut Vicent i haguera sigut jo, també haguera fet coses bones i haguera fet coses males. N'hi ha que aplaudir i valorar les bones, i no n'hi ha que criticar, però n'hi ha que fer una crítica constructiva de les males. I punt que no crec que s'hagin fet en mala voluntat ni en mala fe per part de ningú partit polític, però bueno, se podia haver tret molt més rendiment als plenaris i se podien haver proposat molt més coses de les que s'han proposat. No obstant això, sí que és cert que han hagut diverses actuacions o diversos actes que han generat certa polèmica, com per exemple el cessament del cap de Protecció Civil, de l'antic cap de Protecció Civil, la supressió del pas a nivell de la via, a Sollana, o també la proposta que es va fer des d'Independència i des del PSPB de paralitzar el menjar Sollana per a fer-lo posteriorment a les eleccions, com l'any passat.
Des de la seva corporació, des del seu partit polític, què pensa respecte a tot això? Pues és el que t'estava dient, jo crec que hi ha coses més importants que se podrien haver fet durant 4 anys que intentar prohibir un event del poble en què el comerciant va treure's el seu duret i quan millor se'l traga, pues vale. De tot el que passa fora de lo que era el círcul de locals que estaven en el poble, sí que te puc dir que m'ha aparegut un poquet molta parafernàlia este any, no? Molt de bum-bum, molt d'actuacions, molt de tal, molt de pa que sí, molt de pa que allà, però bueno, jo compartí l'opinió de molta gent que vos ha ficat en la plana de vosaltres del Facebook. El poble de Sollana és lista, és intel·ligent, no va deixar-se, no crec que canvi el vot una persona perquè li han portat tas divos a cantar a Sollana o perquè li han portat un trenet pel xic, no crec, no estic completament segur que la gent de Sollana té les idees molt clares. Lo del pas a nivell, és una cosa complicada. És una cosa complicada perquè ahir jo crec que els més afectats, que és la gent que viu en el barri, la zona on viu la meva sogra, i la gent no els ha consultat, no els ha preguntat, no els ha dit, els han ficat les verges, no poden creuar per la via, tenen que pegar la volta, bueno, i el que estan patint és una part del poble. O sigui, la indiferència política o la diferència entre diferents grups polítics l'està pagant gent del poble. Gent del poble que perteneix a Sollana, no s'està invertint, no hi ha inversions en aquella part del poble, i damunt fiquem la verja i es deixem allí i ja està. Jo crec que se tenen que parlar molt les coses i arribar a un consens, sempre. Si Espanya 2000 anda a l'Ajuntament i el que estigui governant o el que estigui a l'oposició té una idea que és bona per al poble i té bona repercussió per al poble, teniu que tindre per segur que Espanya 2000 votarà a favor. Vinga del partit polític que vinga. Tot el que siga bo pel poble, serem els representants del poble i estarem així per donar-li benestar al poble, no per anar en conflictes ideològics polítics. No. Els conflictes ideològics polítics seran en campanya, ens peguen 4 galtades. Home, teòricament no, però durant els 4 anys hi ha que treballar per al poble, que és el que espera el poble de la gent que li ha donat el vot. Estem quedant quasi ja sense temps en l'entrevista i sí que m'agradaria abordar certs aspectes que teníem plantejat per a preguntar-te. Tinc la costum de parlar-te de vostè, com has dit. No, parla de vostè, per favor. Parla'm de tu. Parla'm de tu. Sí que volia abordar el tema de com se veu Espanya 2000, ja que reconèixer, i és cert, que Espanya 2000 la gent té una visió o se'ls acusa des de certs mitjans d'informació de xenofòbia i també de certes actituds agressives per part d'alguns membres d'Espanya 2000. Creu que això pot influir a l'hora de votar-los a Sollana? Home, jo crec que no, perquè si en realitat nosaltres tinguérem l'oportunitat de donar als mitjans de comunicació les coses bones que fem, la gent podria valorar i dir, bueno, no crec. Anem a veure, si n'hi ha algun de celebrar des d'Espanya 2000 que hagi fet algun acte vandàlic de manera individual, que és que en el PP són tots corruptes, ho dubte per complet que en el PP tots siguin corruptes, ho dubte que en Andalusia els sindicats i el PSOE siguin tots, ho dubte. O sigui, que cada un té el seu, el que passa que a Espanya 2000 li se dona molt de boom les manifestacions que se feien fatal, que qual, i entonces la gent té una visió rara. Racista, me veus a mi pinta d'anar de raça superior, porta 44 anys, va per 45 aguantant insults, tal, ens coneguem tots, sabem com funciona això. Entonces, per primer lloc de raça superior, xenòfob, tinc borrats d'amics que són gais o borrats d'amigues que són lesbianes i compartix moments bons de tertúlia, igual com jo en València. Jo he estat en València a la sede, en el xalet, perquè Espanya 2000 és un partit a nivell nacional, però la sede està en València capital. N'hi ha gent que és gay i és d'Espanya 2000. O sigui, és que la gent té una visió molt equivocada del que és el partit, molt equivocada. El que passa és que han volgut vendre l'etiqueta i bueno, pues, és una cosa que ens costarà, però la gent que ens coneix en Sollana sap que sí, nosaltres ni de violència ni res, absolutament res. Molt de fum n'hi ha ahí, molt de fum. Una de les afirmacions que vostè ha fet en campanya és que Espanya 2000 és el partit del treballador i també del poble. Quines són les preocupacions, bàsicament, que els han traslladat els ciutadans de Sollana? Bueno, nosaltres hem estat fent els deures, hem estat més de 3 anys preguntant a la gent, així al carrer, ja t'ho dic, nosaltres eixim al carrer i preguntem. I entonces és lamentable veure com n'hi ha gent que ha sigut autònom, que ha tancat l'empresa per la situació i s'ha quedat que no cobra del paro, que no té subsidi, que no té tal, i
se converteix absolutament en un abandonat, no? O sigui, se veu a soles, se veu, diu, bueno, a mi no n'hi ha ninguna administració que m'ajude, no tindré res, no? Entonces, aquestes coses són les que nosaltres apoyem, per això sempre estem al costat de la gent humil i treballadora, perquè nosaltres som treballadors i sabem el que costa. O sigui, en Espanya 2000, tant a nivell local com a nivell nacional, no n'hi ha ningú que estigui vigent de la política, no n'hi ha ningú, al contrari, en tota Espanya n'hi ha una persona que està en secretaria, que està en València, que cobra del partit i és l'únic funcionari que podríem dir que tenim. El resto ens costa tots diners de la butxaca, quan tenim que desplaçar-nos, quan tenim que fer una manifestació o alguna cosa. El nostre president posa molt algun duro per les manifestacions, nosaltres en les taules d'aliments les paguem nosaltres. Un activisme, una vocació de dir, che, així el que t'ha dit jo, n'hi ha que alçar-se de la caire, n'hi ha que alçar-se del sofà, en la situació que n'hi ha, algú té que fer alguna cosa, algú té que manejar-se, estigui bé o estigui mal, però algú té que fer alguna cosa. I és el grup d'Espanya 2000 el que ha decidit alçar-te, pegar un pas avant i intentar canviar o aliviar d'alguna manera aquesta situació. Has parlat fa ben poc de les taules, i és que precisament Espanya 2000 porta associada una ONG, la ONG María Luisa Navarro. Quina és la tasca que està fent-se des de Sollana per aquesta ONG? Pues mira, nosaltres, la ONG té la seva, o sigui, és el braç social d'Espanya 2000, però té la seva junta, que és en Sollana i en València, en tot el que és completament independent, la junta política. Entonces, nosaltres tenim a Sollana 32 famílies que no s'ha mirat el color polític, o sigui, s'ha mirat que tu has sigut amic meu, jo te conec, ostres, és el meu veí, ostres, tal, jo no sabia que estava, i entonces la gent, ja t'ho dic, de manera completament altruista, un fica 5 euros per la gasolina, l'altre vull pagar el pollastre per la paella, per quan vinguen els de la taula, però no tindré una paelleta, l'altre tal, i entonces així a València, perquè a Sollana seria impossible abastir a tantes famílies. Tenim per part de la central unes zones assignades, muntem taules de replegats d'aliment, arribem a Sollana, se preparen els lotes, se toquen a les famílies, n'hi ha gent major que la portem a casa perquè te sap mal que potser vinga de l'altra part del poble. I això és la llavor que fem, no hem discriminat a ningú per color polític ni res. No obstant això, sí que és cert que se parla que aquestes ajudes van dirigides només a famílies espanyoles. Sí, clar, per supost. Quina és la visió que té vostè respecte a Bueno, me pareix molt correcte. O sigui, te dic que per mi una persona que siga immigrant, que hagi vingut a Espanya, que estigui nacionalitzat en el seu DNI i fica Espanya, per mi és espanyol, si me comprèn. Entonces, nosaltres entenem que la immigració il·legal té suficients ajudes de l'administració i de 40.000 ONG subvencionades en diners públics que encara no han dit, pam, ja el té, tal, però... I el Sollaner, que te dic jo, que s'ha quedat en 4 xiquets que no té paro, que fem en aquest Sollaner, el deixem que estem demanant aliments en el 2015, no estem demanant per anar a Benidorm, estem demanant aliments. I entonces, clar, és comprensible, si jo veig que el meu fill té una necessitat, jo primer ajudaré al meu fill, i si me sobra alguna cosa, al fill del veí, però en un principi jo aniré al rescat del meu fill. Entre les propostes que tenen en el seu programa electoral per a Sollana està la d'invertir de forma equitativa en tot el municipi de Sollana. És això que pensen vostès que hi ha algunes zones que estan on s'invertissin més que altres zones en Sollana? Clar, per supost. La zona de l'Anasquito està abandonada. La zona de l'Anasquito està abandonada. Ja t'ho estic dient, que la zona del barri, això està abandonat també, s'ha ficat allí la de jocs, s'ha deixat allí, l'Anasquito ha passat de ser un referent en Sollana en quant a les festes que es feien en estiu, a tindre un xicotet camper perquè els xiquets anaven allà i pega 4 patades, han passat d'això a ser una cosa que està ahí abandonada, deixem-nos allí, ja, entonces nosaltres tenim que valorar que hi ha molts veïns del poble que tenen unes necessitats i des de part de l'Ajuntament li se tenen que donar aquestes necessitats, que al final l'Ajuntament el que fa és gestionar els impostos de veïns i quan ve l'IBI, potser un al carrer Sant Vicent Ferrer potser paga més IBI que un que viu a la plaça, o que jo que visc allà al costat, o sigui que me referio que n'hi ha que fer una inversió equitativa. Estàvem parlant fa no res de les ajudes socials. També en el seu programa electoral, en el teu programa electoral, porteu que s'ajudarà a qualsevol fill de poble que necessita ajuda en aquest sentit. Evidentment, suposa que hi haurà uns criteris per a que se catalogue una persona com a del poble. Quins serien aquests criteris? Una persona que l'Ajuntament, no sé si és per normativa municipal o per tal, t'exigeix un mínim de període empadronat en Sollana. Entonces, una persona que compleixi tots els requisits, per què no? O hasta inclús una persona que ha nascut en Sollana per situació laboral o el que sigui, s'ha tingut que anar a viure fora de Sollana i després, per l'actual situació, ha tingut que tornar a Sollana, a aquesta persona no li pots dir tu que estiga
2 anys empadronat en Sollana per donar-li una ajuda. Però és un fill de Sollana que torna a casa. Entonces, tens que donar-li un poquet de preferència al fill o la filla de que els pares estan vivint en Sollana, estan pagant els impostos en Sollana, estan molt de temps pagant impostos en Sollana i perquè s'han anat a viure fora i després torna, n'hi ha que donar-li un poquet de virilla, veure qui en realitat necessita les ajudes, qui és el que en realitat les necessita i fer-li-les aplegar. Continuant en el programa electoral, intentarem anar el més apressat possible perquè estem ja molt justetes de temps. Està el ficar-se en contacte en empreses del sector de l'automoció per a que puguen vindre a Sollana, al polígon industrial. Es centrarien només en el sector de l'automoció o també abarcarien més sectors per a que vinguen així? Ens abarcaríem en tots, el que passa és que el que més tenim a mà és el de l'automoció. El polígon de Musafe no es pot construir més. El polígon de Musafe no es pot construir més, tenim una oportunitat tremenda per pegar-se al pa i portar feina hacia el poble. L'Ajuntament antes recaudava molt de la Retxola, ara no n'hi ha Retxola, d'on recaudem, de com tirem avant, i tenim un polígono preciós que s'haurà fet que la persona que el faria, m'imagino que el faria amb tota la bona intenció del món, anem a donar-li, estem en un punt privilegiat, tenim tren, tenim el desvió, estem a un tir de pedra de Musafe, anem a aprofitar. I en aquest sentit, quins tipus d'avantatges pensa vostè que podria oferir-los per captar aquesta atenció? Pues molt fàcil, mira, intentant eliminar tota la burocràcia possible per part de l'Ajuntament i fins inclús afavorint el que seria en projectes o fins inclús, per què no, per donar-li l'impost d'activitats econòmiques els primers anys. Tu saps com són les grans empreses. Per €1, potser un autònom o una xicoteta empresa no li dona importància a €1, però una empresa gran, tu saps que miren allà hasta el dedillo i per €1 poden prendre una decisió. O sigui, donar totes les facilitats possibles a competència de l'Ajuntament. Bé, i ara que ja estem acabant l'entrevista, quines són les expectatives que es tenen des d'Espanya 2000 per a aquestes eleccions? Bé, nosaltres estem treballant i estem peleant i creiem que anem a tindre un recolzament per part de la ciutadania. El que passa és que el que t'he dit, hem estat 3 anys i pico peleant, presentant i tal, però el nostre missatge no li ha arribat a molta gent, o bé perquè els mitjos no han estat per la... no vos fiqueu a vosaltres, sinó perquè els mitjos no han estat per la labor, o perquè s'ha intentat, tu saps com funciona, o sigui, que ve ara de nou, anem a veure si no el veu ningú i passa desapercebut i d'ací 4 anys ja tornarem a parlar. Però jo crec que sí, està fent molts bussoneus per el poble, o sigui, activisme total al carrer. Nosaltres és cara a cara, pam, mira, que han anat i han denunciat això, ho han fet l'altre, ho han proposat a l'Ajuntament d'això, ja t'ho dic. És que tenim propostes hasta de cultura. Demanem a la Casa de la Cultura per fer una exposició d'art en vinilo. Tenim una persona que té molts discos del pop art i veiem interessants i demanar, no se l'han donat encara, però bueno, nosaltres ho han demanat. Intentem abarcar tots els sectors, cultura, ensenyança, m'ha estat clavat en tots. Juan Vicente, doncs molt bé, estàs parlant de l'oportunitat que se pot tindre per a dir totes aquestes coses. En aquest moment tens un minut per a parlar a càmera, mostrar-te al poble, a la població de Sollana i dir tot allò que vulguis que puguin saber respecte a la programació o als actes que tenen aquest 2000. Espai 2000 porta un programa, així, del poble, de les necessitats del poble, un programa social, un programa en el que estan parats tots i cada un dels veïns del poble. Jo crec que Sollana és un poble de persones listes, intel·ligents i emprendedores. I si ens donen l'oportunitat de demostrar tot el que estem fent i tot el que ens queda per fer per millorar el poble, el 24 és quan ens podreu donar aquesta oportunitat. Confiem en que el poble de Sollana ens apoya i per almenys traurem una representació a l'Ajuntament que segur que si traguem un consell a l'Ajuntament en les pròximes eleccions apujaríem perquè la nostra llavor és el poble, al costat del poble i el que decidisca el poble, no cada 4 anys, sinó de continu. Juan Vicente Estarelles, candidat per Espanya 2000 a Sollana, moltíssimes gràcies per haver-te. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat que ens heu donat per poder vindre i donar-les. Moltes gràcies. A vosaltres. I nosaltres ens despedíem així recordant-los que demà tindran una nova entrevista amb el candidat per Compromís. Moltíssimes gràcies.